La Guàrdia Civil va retirar ahir de vesprada un artefacte explosiu que ETA va col·locar en un hotel de Torrevella l'any 91. La troballa es va realitzar de manera casual quan un fontaner va revisar la cambra de bany d'una de les habitacions. La bomba estava amagada en un fals sostre. Immediatament, els tèrracs es van fer càrrec de l'artefacte, que afortunadament estava en mal estat pel pas dels anys. La bomba la col·locaren el 24 de maig del 91. Eixe dia, una telefonada de la banda terrorista va alertar de la col·locació de tres bombes, una a Santa Pola i dos més a Torrevella. Dos d'ells van esclatar, però el tercer, fins ahir, no es va detectar.